Jo coneixia l'Àngel bastant, des de feia ja bastant temps, quan patrocinaven l'equip de bàsquet. Alguna vegada havia anat al pavelló a veure els partits amb ell, perquè m'agrada molt el bàsquet. I un dia em va parlar de la seva tasca a Etiòpia, a Bucro, on tants i tants quartos s'han abocat allà gràcies a la seva gestió i a la dels seus amics de Mollerussa i de Lleida i de Borges i de tants llocs de la província. I un bon dia em va convèncer i me'n vaig anar a Etiòpia. I allí jo vaig passar per una de les experiències més singulars i emotives que he viscut en tota la meva vida. No només per lo que és la tasca pròpia de la ONG, sinó perquè em va presentar a un home tan singular com ell. Em va presentar amb un altre àngel. Allò semblava ja el cel, tants àngels que hi havia, l'Àngel Olaran. Si l'Àngel Pujol era un home generós per ser, l'Àngel Olaran, a més de ser un home generós, era un home absolutament sacrificat i amb una alegria de viure com poques vegades he vist. Mai he deixat de creure en els homes, perquè quan veig gent com l'Àngel Pujol i com l'Àngel Olaran, me n'adono que la santedat, la bondat divina, si existeix, és aquí, a la terra. I són homes com ells el que ens la mostren. L'únic que puc dir de l'Àngel és que l'he estimat molt, el segueixo estimant, el recordo sempre, amb els amics que ens fotíem tiberis el recordem sempre, el Pau, el Mingo, i el trobo molt a faltar. Àngel, allà on siguis, si és que ets en algun lloc, t'envio l'abraçada més forta que pot enviar un amic a un altre.